Avui és dia 9 d'octubre del 2006. Som dilluns i aquest ja és l'últim que queda. El reponxolino. La mare i el fillet, totes dues dormint. Ja ha mamat. Ja està bé. Ara se desperta. Se n'anà a l'inspector, els dos blanquets, i queda el reginxolino. Oh, quina soneta que té el reginxolino. Té una soneta. Ai, Conchatera. Ginxolino. Ai, quina cara soneta.